La plaça de l'expulsada de les franqueses ha estat un dels punts escollits per la ciutadania amb nens per tornar a sortir al carrer després de més de 40 dies de confinament. Famílies amb nens s'han acostat fins a aquest cèntric punt per sortir de les quatre parets de casa i per un moment oblidar-se del confinament. Tot i això, les mascaretes, guants i la distància de seguretat feien mantenir ben viu el tancament obligat que es pateix des de fa més de 40 dies. Veo bien para ellos, para que puedan salirse un poco de casa, para poder disfrutar, porque están encerrados llevan 40 y pico días. Pero bueno, con mucha paciencia y mirando lo que tocan y con mucho cuidado para que, claro, que no se puedan contagiar en lo menos posible. Sí, tenía muchas ganas de sortir porque com portàvem un mes a casa, doncs que ens agobiàvem ja una mica de tots estar junts i doncs ara que hem sortit, doncs estar a l'aire lliure és molt guai. Bueno, ja tocava que poguessin sortir i bueno, perquè a casa poden estar un temps, però després ja necessiten córrer i jugar i bueno, és el que estem fent. Estar a casa en quarantena, estem molt cansats perquè és molt avorrit, perquè nosaltres els nens necessitem sortir al carrer, divertir-nos. Això d'estar tancada a casa és una mica rotllo, perquè al final t'avorreixes molt i... pues no sé. Home, fantàstic, ja era hora. Sí, ja era hora, encara que sigui una volteta, donar un passeig, algo és, perquè si no, no es cansen. I si no es cansen, després la veritat és que són difícils de dur. El Parc Guerau de Liost també ha rebut la visita de molta gent, sobretot dels més petits, que, tot i que no podien utilitzar les instal·lacions del parc, s'hi han acostat per recordar com és viure, almenys durant una estona, sense confinament.